Aquest Sant Jordi no sortim de casa, però tindràs la companyia virtual de les escriptores i escriptors de Sant Feliu de Guíxols. Sant Jordi 2020. Confinats, però ben acompanyats. Feliç Sant Jordi. Un Sant Jordi que mai no hauríem imaginat que passaríem aquí confinats en comptes de passejar a comprar llibres i roses. Jo, responent a la invitació de la Biblioteca Sant Feliu, doncs volia parlar-vos de dos llibres, que un que va sortir l'any passat i un altre que va sortir a principis d'any, pràcticament. I tots van d'un tema que és la taula periòdica dels elements químics. Jo soc químic i l'any passat era l'any de la taula periòdica. El primer és de divulgació. L'hem fet a 12 mans, és a dir, amb 6 autors, tots químics. Es diu 100 curiositats sobre la taula periòdica dels elements químics i aquí trobareu moltes idees sobre els elements, per què es va crear la taula, de què serveix, com, però sobretot històries dels descobriments, les aplicacions i del nom dels elements químics. I aquí en teniu un altre, aquest l'hem escrit a menys mans, només a 4, amb en Jordi Emanuel, que és biòleg, i es diu Els crims de la taula periòdica. És novel·la juvenil, novel·la negra, novel·la científica, i té la intriga que tenen les novel·les negres, i participa en una sèrie de joves, com és també lògic en una novel·la juvenil, i té molt contingut de ciència, però no us preocupeu, molt fàcil de comprendre i que crec que us mantindrà interessats. És a dir, que si voleu passar un Sant Jordi confinats, però amb lectures com a mínim previstes per més endavant, jo us recomano aquests dos llibres. Que us ho passeu molt bé. Gràcies. Del meu llibre Desintegrar-se, farem aquest poema per Sant Jordi, que es diu Foc Follet. Hi ha un temps, a cor obert, d'on surten les guspires, cofolles, rabiudes i portents per encendre la vida. I l'espetec s'incorpora al món i el pensament encén el paisatge. I a l'aire del batec ressona l'engranatge que propicia els dies fins al darrer segon, que clou el compte enrere en l'ofec de les cendres. Vòrtex, espai endins, al cor clos del silenci, preval una energia que gesta l'infinit. En aquest text, Retrats de País, hi ha una aproximació a la realitat present d'una sèrie de viles: Tossa, Sant Feliu de Guíxols, Palamós, Palafrugell, Begú i Torroella de Montgrí. La sèrie podria estendre's més amunt o més avall o més cap a l'interior de la geografia d'aquest petit país, però la concreció de l'objectiu del text ho és simplement a la comoditat de voler parlar i escriure d'un país immediat que l'autor reconeix com a propi, sense gaire més justificacions que l'aprofitament de la proximitat que per a ell tenen tals viles. El text vol mostrar que des de Tossa fins a Torroella de Montgrí, seguint la línia de costa del Baix Empordà, hi ha una realitat humana que ha seguit històricament i practica encara determinats patrons de vida, d'existència i de coexistència. La sort i les penúries, l'encert i l'error, l'elogi i el retret poden atribuir-se i aplicar-se amb gran similitud a totes aquestes poblacions, perquè aquells patrons al·ludits de comportament han estat seguits i compartits d'una manera general i força aproximada per totes elles. La crisi del suro afectà de forma considerable l'organització i estructuració social de la vila de Sant Feliu de Guíxols, mentre arribava un relleu econòmic que trasbalsaria aquell petit món guixolenc, el turisme. D'aleshores ençà, el turisme ha estat l'alternativa més majoritària de la població. De mà seva, la construcció d'habitatges i totes les indústries adjacents i del comerç van experimentar en una vintena d'anys una bombolla de progrés que fou un salt qualitatiu insospitat abans de la segona meitat del segle XX. Ara, acabat aquell espetec relativament curt, l'activitat turística a la vila entrà en una etapa d'un cert ensupiment, circumstància comuna a les viles retratades en aquest assaig.